Catalunya hi ha tres únics sistemes card-llacs lacustres càrstics. Bastús. Els hem dit del cotxe. El de Banyoles, no? Sí. I Montcortés, que està aquí, Sí, senyor. que està aquí a dalt. Val? I com funciona l'estar en la zona d'aquí? Al sud tenim Montsec, les calcàries del Montsec, aquí en el color groc. Val? Segons la llegenda, la columna estratigràfica, a sobre de Montsec, de les calcàries de Montsec, hi ha gressos d'areny, que s'han vist allà al barranc de la Posa. Se'n recordeu les estructures sedimentàries i tal? A sobre d'areny, això d'aquí, que està ratllat així, el garum. Garum gris, garum, en tot el garum. Aquí a la conca de Tremp pot arribar, la formació Tremp està definida aquí a Tremp, per això Tremp, i té uns 800 metres de gruix de garum. O sigui, la formació Tremp està definida aquí, a la conca de Tremp. Imagineu-vos quina potència, quin gruix, 800 metres. I a sobre, allà, aquí a la serra de Campaneta, a dalt, teníem l'Ilerdià marí. Aquí en vermell us està pintant el nivell vermell. Veieu aquí la línia aquesta vermella? Nivell piezomètric de l'aigua. Què és el nivell piezomètric de l'aigua? Més o menys seria el nivell de... Hòstia, el de l'aigua, coi. Lo que és... No surt, allà, el nivell... Hòstia, el nom... Freàtic. Exacte. Nivell freàtic. Gairebé. Surt la paraula freàtic per aquí. Nivell piezomètric. Què significa piezo? Piezo és pressió, no? Pressió. Molt bé, això no m'ha dit. Què significa piezomètric? Profunditat. Metres. Mesura de la Pressió. pressió de l'aigua. Perquè la pressió de l'aigua també es pot expressar en columna d'aigua. Que era 1 quilo, em sembla que 1 quilogram centímetre quadrat de pressió són 10 metres de columna d'aigua. I això és una atmosfera, no? Una atmosfera, sí. Molt bé. Vale. També ho pots ficar amb newtons per metre quadrat. Què és? Classe de hidro, D'acord. No, pintem-ho de blau, no? L'aigua és blava, no? Clar. Jo faig un pou aquí, Jo faig un pou. Això és el medi natural, l'aqüífer. Veieu bé tot. Ho poso d'una altra manera, així. L'aqüífer, aquí està la superfície. I això faig aquí un pou i tinc un aqüífer aquí. I aquest és el nivell de saturació d'aigua. D'aquí cap aquí està saturat d'aigua i cap amunt no. A dintre del pou, l'aigua... Però l'aigua estarà aquí. On arriba l'aigua? Sí. Depèn. ¿Pero dónde quieres sentarte aquí? En aquest cas, Això està confinat? Fins aquí. t'arriba fins aquí. Val? Hòstia, hi ha molts de pena aquí. És que hi ha molts de pena aquí. Què passa? Això és litologia real, ja, o no? No, és un esquema. És un esquema. Si jo us dic que aquesta làmina d'aigua d'aquí, aquesta superfície d'aquí, l'aigua està sotmesa a la pressió atmosfèrica, això què us diu? L'aigua està lliure, està en l'aire lliure, no? Clar. Si l'aigua aquí, és aquesta superfície d'aquí, la superfície de saturació, està sotmesa a la pressió atmosfèrica, això és el que diu que és un aqüífer lliure o freàtic. Que no està confinat entre dos capes.
Això és un aqüífer, Sí, sí. Això vol dir. aqüífer lliure. Ja no tindries això. Eh? Ja no tindries això. Com? Ja no tindries això. No, això el que vol dir que l'aigua aquesta d'aquí està connectada directament amb l'atmosfera. Tots els poros i els grans que hi ha per aquí, no sé què, tot això, hi ha connexió directa a la superfície, a l'atmosfera. Per És això, porosa, la Clar. capa aquesta. això. I per això Sorres. està sotmesa a la pressió atmosfèrica. Mm. Això és el que s'anomena un aqüífer lliure. Mm. I aquest nivell és el que s'anomena nivell freàtic. Aquest és el nivell freàtic. Hi ha una capa impermeable a sota, no? Que no deixa passar l'aigua, Sí, a no? sota, I una sí. capa permeable a dalt, no? Això, Això és impermeable. Sí. No, però aquí és lliure, aquí no hi ha cap capa a sota. Bueno, a sota. aviam, ha plantat un arbre. A sota. Bueno, però vull Ha dir plantat un arbre. Això és superfície. El de l'arbre és perquè és superfície, és Bueno, per això. Superfície. clar, I aquest és el nivell Vol dir que freàtic. l'aire arriba. el nivell freàtic. que l'aigua es col·loca al seu aire. Es Sí, defineix, el nivell vale. freàtic es Vale. defineix aquell nivell, el nivell de saturació d'un aqüífer Mm? sotmès a la pressió atmosfèrica. Vale, correcte. Aquest és la A la definició. definició. Vale. Després estava el concepte aquell de nivell piezomètric. Això, què era? Va, Es realment som-hi, tot lo mismo. podem entendre. El nivell piezomètric és el nivell de la pressió de l'aigua, expressada en el que vulgueu, en energia o en alçada. El nivell piezomètric seria, en esquema, tu tens, si ara fent aquest dibuixet mateix, nosaltres tenim aquí aquest esquemilla que hem fet aquí. Val? I aquest és el nostre... allò. I nosaltres posem un datum de referència, que generalment és el nivell del mar. Val? Aquesta alçada seria el nivell piezomètric. Val? Que en el cas d'un aqüífer lliure, la cota del nivell piezomètric i del freàtic és el mateix. En aquest cas, una cosa i l'altra és igual, és la mateixa, són dues paraules per la mateixa cosa, Què he posat allà? Nivell, què? del mar, Del mar. perquè s'expressa respecte a un nivell de referència arbitrari que, bueno, Una altitud, no? arbitrari, sí, una Tants cota. metres per sobre del nivell del mar. Sí. En Alicante. Aquella aigua... En Alicante. Vale. En Alicante, és veritat, és en Alicante, sí. Aquella aigua... Vale, la capa és igual, no? Una capa Sí, impermeable... és un esquema, sí, això és un esquema. Vale, vale, És un vale. esquema. Sí, sí, sí. Si això d'aquí Ja està entenc. sotmès a la pressió atmosfèrica, Pues el mateix nivell, li clar. podem dir que és un nivell freàtic I un nivell pesiomètric. i el nivell, sí, un el nivell mateix. freàtic és el nivell piezomètric d'un aqüífer lliure, ja està. El nivell... S'entén la Vale. reflexió? Sí, sí, sí. S'entén, sí. no, per aquí? Sí, sí. Vale.